El passat mes d'octubre es va dur a terme la quarta edició de la Fira d'Economia Solidària, una iniciativa de la Xarxa d'Economia Solidària. Enguany s'ha potenciat de nou les dinàmiques d'intercooperació entre entitats. Més de 70 organitzacions van establir lligams i sinergies. A més, es va crear un espai permanent per posar en comú demandes i necessitats, amb l'objectiu de fer créixer els projectes i augmentar la seva incidència social. 19.000 persones, 2.000 més que l'any passat, van visitar la FESC 2015, gaudint d'una cinquantena d'activitats que demostren que el sector creix i consolida al territori un model d'economia més just, democràtic i sostenible. Els mitjans de comunicació s'han fet ressò de la fira. La premsa escrita i digital s'emporten la majoria d'impactes, amb un total de 62 aparicions, 40 més en portals web i 16 en emissores de ràdio. A Twitter, més de 3.200 usuàries han generat més de 6.300 piulades amb el hashtag oficial CoixinetFESC2015 durant la setmana de la fira. Aquestes piulades han impactat en més de 32 milions d'usuàries en aquesta xarxa social. 70.000 ecosols han circulat aquest any, una xifra que dobla els resultats de l'edició anterior. Les 99 entitats expositores han demostrat que la quotidianitat de la nostra vida es pot resoldre a través de projectes i iniciatives de l'economia social i solidària. Kurdistan va ser el país convidat a la FESC, al considerar-lo un model d'economia cooperativa consolidat, inspirador i exemplar, on la dona té un paper protagonista, tot i la difícil situació en la que es troba i malgrat la falta de reconeixement públic. Però, malauradament, a les companyes cooperativistes kurdes se'ls hi va denegar el visat per assistir-hi. El gran nombre de xerrades, presentacions, debats i tallers van servir per visibilitzar el ric mosaic d'experiències i propostes de l'economia solidària del país. Destaca la presentació de l'informe del Mercat Social Català 2014, un document que suposa el primer esforç investigador a Catalunya en analitzar pràctiques d'economia social i solidària al territori. Fira, organitzada gràcies al suport de 100 persones voluntàries, s'ha convertit en un esdeveniment anual amb projecció internacional que reuneix la gran diversitat d'experiències i pràctiques de l'economia social i solidària del territori català.